Bueno, pues ara sí que ha arribat el moment d'aixòs remedis casolans per a les picades de mosquits, que és que no m'ho podeu veure, però jo porto les cames ja. Te veres que pareix que porto tot ple de tatuatges de les picades de mosquits. És que vas a una plaça que n'hi ha abrets i tal, i t'omplen els mosquits, és veritat. Jo no sé, però és que vas en vaqueros i te travessen. I sabeu que són les femelles per a poder posar els ous? Són les femelles. Els mascles no piquen, però les femelles sí. Pues bueno, tenim així, ara sí que és que este matí me preguntàveu, pues podeu estar atents perquè anem a dir quins remedis casolans són els que tenim per a, que són més eficaços per a repel·lir els mosquits. ¿Vale? Espera, el senyor director, que m'has caigut. Ja. Llima i clau. Si col·loques mitja llima amb uns quants claus a l'habitació, on doncs podràs despreocupar-te per complet d'ells. Jo vaig a provar-ho, per si acas, si funciona, doncs mira, això pica és menor que tenim. Després, veles, incens i olis, ¿vale? Els incens, veles i olis elaborats a base de plantes o d'olis essencials aconsegueixen combatre els mosquits de forma molt efectiva. Per a qual cosa resulten ideals en l'exterior, com en el jardí, pati o terrassa. Val? Podeu buscar els productes i, bueno, i provar-ho. Pues, bueno, si us els repelen, pues mira, la casa plena de veles, els jardins plens de veles. És que de veres, que és que després no és el que piquen, és la picor que després tenim. Una mosquitera. Clar, evidentment, ara n'hi ha mosquiteres hasta pel llit, de veres, mireu-ho. Mireu-ho, ahí. Simple i efectiu. La mosquitera és recomanable per a col·locar en els bressols, en els llits, com estem dient, dels xiquets, que ells són més sensibles, vale, a les coses químiques. Entonces, per als xiquets o per a les persones més majors de la tercera edat, pues, com veuen, hi ha mosquiteres que se pot ficar i repel·lir els mosquits. Plantar test d'alfàbega, d'alfàbega, sí, o alfàbega, pues així, però bueno, és el mateix. És una planta que per la seva olor repel·leix els mosquits. Bueno, jo he de dir una cosa. L'any passat comprarem a casa alfàbegues i això no fa res. Els mosquits picaven igual, pues ho dic. Això són uns remedis, però en el meu cas ni el de la meva família no feia res. Perquè és molt important que no n'hi hagi aigua, o sigui, en els jardins i tal. Per exemple, ma mare en les plantes aquest any ha llevat tots els plats de baix de les macetes en aigua, regar les plantes i tot, però els plats que són on s'acumula l'aigua i ahir van els mosquits a ficar l'ou, pues, ho ha llevat. I ella diu que de moment no hi ha mosquits en el corral, que diguem, no? En la terrassa. I això també és un clar exemple, que no té que ni haver aigua, això estan cansats de dir-ho, a més, tots els ajuntaments en els folletos que envien. Després, el vinagre. Col·loca mig got d'aigua mesclat amb un quart de vinagre blanc, ¿vale?, prop de les finestres. L'olor repel·lirà els mosquits i farà que no entrin. Després, tindrem també parany antimosquits. ¿Vale? Un dels mètodes més eficaços consisteix en mesclar uns 20 centilitres d'aigua, 50 grams de sucre i un llevat en una botella de plàstic tallada per la meitat. Val? Ho vegeu ahí. Primer calfem l'aigua amb sucre per a després deixar-la refredar en la botella. Una vegada que estiga freda, vale, s'empolvarà el llevat sense mesclar i s'introduís el coll de la botella donant la volta com un embut. Val? Això sí que funciona. Jo això sí que ho he vist en moltes cases i sí que em diuen que funciona molt. Val? Després tenim també bosses de plàstic transparents. Mira, este matí diuen, jo dic, mira, me'n recordo d'esta. I me diuen, persones més majors, me diuen, sí, és veritat, això s'ha fet tota la vida de posar les bolses d'aigua en l'entrada de les portes, ¿vale? Pareix que sí que funciona i, de fet, sí, segur que tu estàs en casa i ho has fet i saps que funciona. Sí. No sé, me diu que sí, és com l'escut de l'estrella de la mort, no ho sé, però sí que és veritat que repel·lís. I a les mosques també, no sols als mosquits. Oli d'eucaliptus. Hauràs de posar un got, 20 gotes d'oli essencial d'eucaliptus, ¿vale? També podem mesclar-ho amb el nostre xampú o amb la crema hidratant i mantindrà allunyats els mosquits de la nostra pell. Claro, això en el xampú t'ho fiques al cap, en el gel t'ho fiques per la pell i tal, i això fa que ho repel·lisca. I després la camamila. Val? La camamila també pot ser un bon repel·lent per a mosquits,
mescles 250 grams de flors de camamila i aigua, vale? Heu ja ves bé la camamila i el fregat en la, i tu fregues en la pell, vale? També ho repeleix durant 2 hores, A partir d'aquí ho has de tornar a fer. I després les ametles. Sí, sí, les ametles també. 100 ml d'oli d'ametles, 20 gotes d'essència de gerani i 20 gotes d'essència d'alfàbega. Fas una mescla amb els tres i ho apliques en la pell. Tot això s'aplicarà en la nostra pell. I sembla que sí que funciona. Jo he dit les coses que prova que funcionen, he dit que funciona. Les coses que prova que no funcionen, he dit que no funcionen. I les coses que no prova, doncs he dit que ho proveu. A veure, no, però també és de veres, això va a persones, això és com tot. El que a mi no me funciona, potser a una altra persona sí que li funciona. I ja està. Doncs pues bueno, ahí està. De tota manera, jo la setmana que ve vos portaré un especialista, el naturopata Paco García, per a que ell, que sí que entén de les plantes, ens conte quines plantes són les que deurien de tindre en casa per a que els mosquits no entren i no ens piquen. Però això serà la setmana que ve. Ja vos he adelantat una coseta, per a que estigueu ahí atents. I ara sí que ens n'anem, no de mosquits, però sí del nostre benestar, que pel carrer me digueu que vos agrada moltíssim. Tenim a Joaquí Rosell, anem a saludar-la, que ens parla de teràpies naturals i de pilates. Què tal, Joaquí? Com estem? Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, conta'ns un poc aquestes teràpies naturals. Avui també n'hi ha alguna cosa per als mosquits. Bueno, per als mosquits no. El que em dedique és a donar classes de pilates. El moviment és molt important per al cos, per a que fluïsga, per a que la sang fluïsga. Ahí sí que com fluirà més la sang, igual sí que venen més els mosquits. Ah, sí? Sí. Oh, no diguis això, que si no hi ha ningú a pilates. Pues se piquen els remeis casolans. Ah, molt bé, molt bé. És que així tenim remei per tot. I a l'alineació corporal. A prendre consciència de com estem, com ens col·loquem, com te sentes, si ens encorbem. Perquè tenim molt acostum de, quan estem sentats, en lloc de restar en la columna recta, l'abdomen activat, estem fent psss, ens desinflem, anem ombros per acabant, ahir és quan comencem a crear les tifosis, les escoliosis... És veritat? Sí. I les cames creuades, que no les hauríem... Les cames creuades tampoc es va per a les caderes... Però el que n'hi ha, mira, antes muerta que senzilla, hem de fer. Esta costa més... És que si jo m'obri cara de camés... Ja, ara no. Faig un instinto bàsico. Te ho has cregut tu que estàs en casa, que no, no vas a veure res. Que me maten, que si faig jo sí. A la noche me diu no. Seguís, perdona. Tranquil·la. I això, que la correcta postura corporal és per a evitar les molèsties en els muscles, és sempre que se mos carreguen, que portem els ombros així. Quan te llaves el cap, en comptes de llevar-te-lo des d'ací, mos el llevem des d'ací dalt, fent posicions molt exagerades. Jo per llevar-me el cap, jo me dutxe, me clavo dins la dutxa, però jo me fico així, primer me llevo el cap així. Te llaves pa que baix. Imagina't, acaba en un... En la, claro, dolor de l'esquena i després no fas res pa estirar, els estiraments, el bo que té el pilates és que t'ajuda a estirar tot el cos. Quin estirament seria, per exemple, estem assentats així, a veure si podem fer alguna cosa. Així? Per a... Per als ombros. Sí. Pues pots provar a respirar inhalant la respiració del pilates, la respiració va a les costelles. Inhales i portes l'aire al lateral per a obrir les costelles i expandir els pulmons i a l'exhalar apretes l'abdomen i el portes pa dins. Fas abdominals i tot, no? Sí, en una respiració ja estàs fent abdominals. Tu inhales, exhales, el tires l'aire i portes. Si tires l'aire bufant, que molta gent el tira bufant... Sí, no fa res. No és el mateix. Si tu tires com si tirés l'alè, fas... I va més ser guai, si aneu a pilates. Això dic jo sempre en classe, quan per exagerar un poquet i que la gent se va agarrar un poquet més a risa, és dir, pues, imagineu-se que haveu mitjat aig o seva i se dia i teniu a la persona que menys agradable vos resulte davant de vosaltres. Pues inhale i a l'exhalar soltes l'aire i li tires tot l'aliento. I tots se riuen un poquet. I si protesta li dius, estic fent pilates. Sí. I d'aquesta forma, pues, sempre estàs, apretes l'abdomen apren a activar-se, soltes la zona lumbar, que moltes voltes la tenim extremadament carregada, perquè, sí, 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 sí. Perquè la nostra forma... Ja la tinc millor, però sí.
la nostra forma de caminar, el tacó influeix, ho sé dir teu, però bueno, ah, antes jo, muerta, antes que muerta que senzilla. Claro. Tinc una germana que també té, ella sempre va en tacó i també li encanta. Però sí que hi ha que saber que saludable no és. Entonces, quan se fique tacó, pues després, per casa, per exemple, caminar descalça, t'aniria bé, per a que el cos torne al puesto i anar que prenga contacte el peu en terra. I l'arena és molt bona, no? Ara sí. Que ve la... És algo més natural. És algo més natural. Hauríem d'intentar o de provar, ja no intentar, sinó fer-ho, anar més voltes descalços. Quan com els xiquets, portem... igual que sí, xiquets, sí. Que s'encanta anar descalços. Sí, anar a gates, i tot, anar a gates, hasta, anar a gates és algo més natural per al cos. M'anava a dir. N'hi ha uns exercicis que són per anar a gates, ho estàs reforçant i estàs activant. És que se m'ha vingut a la ment, imagina tu, quatre gates i la tua parella darrere de tu. Vale, això ja és un altre. Ai, és que m'ha vingut al cap. Ahir t'activaries un poquet més perquè tindries que fugir. Tindries que fugir un poquet. No. Ja, però depèn on estigues. Bueno, si és un xoc, és un xoc. Claro, claro. Aquí te pillo, aquí te mato. Ai, com estic, com es nota que és divendres. Sí. Perdona. Sí, és divendres, estem entrant en juny, es nota. Es nota, no? Sí. No, però a gates fa mal els xinols. Sí, però no és sols anar a gates. Estem parlant de, en un puesto que siga, estiga habilitat sí. O pujar xenolls. Fer-ho des de la punteta del peu. Els peus com en garra, els xenolls en alt, tot el cos totalment activat, l'abdomen totalment activat, per a que també la zona lumbar no se carregue i vas caminant. Això és un exercici fotudet, també. Pels xenolls. Ja no els xenolls estan... No, estàs carregant les cames, estàs tots els músculs activats. Però aquest exercici no és el base que se fa. Se fan molts exercicis, molt d'estirar, punta, taló. Quina... Meneges els tobillos? Uh-huh. Meneges molt? Pues estirar, punta, taló, ahí. Punta, taló. Ajuda a fer més pont. Aquí no té pont, ajuda a fer més pont quan fas la punta. Aquí necessita estirar la planta de la musculatura. Estires la planta del peu, estires tota la part posterior de la cama. Sí. I estàs... El Pilates t'ensenya a controlar el teu cos des de moviments fluids. T'ensenya a respirar. Perquè la res te dona més capacitat pulmonar. El fet de que respires i obris te dona molta més capacitat. Nosaltres respirem, respira, fes una respiració profunda. Hasta on t'arriba l'aire. No vull parlar! Te bloqueja, se te para ahí o así? Ahí. Vale, t'arriba prou a la boca de l'estómac. Mm. Vale, t'arriba prou. Però igual que respirar en la respiració de lateral, també se poden fer més respiracions. Per exemple, portar la respiració hacia la part de dalt de les cervicals i a la part de baix de la zona lumbar al sacro. Pues, per exemple, col·locant-te les mans i tens un punt de referència. Uh-huh. Entonces ahí inhales i a l'agarrar l'aire vols portar la respiració als dos parts, això és una respiració com d'acordeó, per poder obrir les vèrtebres i deixar que els discos respiren i s'oxigenen. I ja obris... A mi se m'obrin les cots, respirem i s'encap. És veritat, mira. Claro, és que molta gent que té... Se m'obrin les cots. Se te cau, perquè s'obri pit. I tu, a veure, tu respira i... A tu se fa, la mariposa se fica se viva. Més ampla. Veig que vaig a volar, sí, la papallona. Perquè quan respires, en aquesta respiració, per exemple, en la lateral no, en la lateral no notes. Estic obrint les costelles, però no estic pujant el pit. Si jo puja pit i tinc una respiració deficient, quan jo respire, i si tinc a lo millor la respiració que la tinc bloquejada i me va estar així, persones, per exemple, que fumen molt, ai, que és bastant... El fumar... Sienta, és molta ansietat. Sí. Li va la respiració estar així, al pit, i el té bloquejat. La sí, jo dic que estic molt saneta, me va ahir, no? Te va més, sí. Sí. I quan va estar així, estan gastant músculs
que no corresponen. O sigui, n'hi ha músculs que, els músculs que acompanyen a la respiració estan bloquejats. Veus, és que el fumar se deurien de donar compte, perquè sí, sí. Mira, ahir afecta, però no ahir, perquè jo me dono compte. Les persones que fumen molt, sí. Inclús de la meva edat, que tenen la pell molt envellida. Per, sí. A mi, sin embargo, jo no fumo, ni he fumat mai, ho promec. És que ni ho he provat, no m'ha cridat mai l'atenció. Al embrutar el fetge. Claro, pues se fan, la pell se fa oscura, se fa arrugaeta, sí. La veu. La tenen de casaller, se diu, siga xico, siga xica, sí. I se nota moltíssim, vull dir, i després n'hi ha molts que desprendixen olor, o sigui, la seva pell ja és tant que ho tenen ahí, que per molt que se dutxen desprendixen olor, sí. I molesta, molesta. Uh-huh. I això és un cas, i este és un altre, vull dir, sí. Perquè vegeu que és mal fumar. Són mal altres coses, i jo sé que molts direu que esteu veient-me, d'algú ens hem de morir, vale, jo no dic res, a mi m'agrada molt el refresc, és que no, de cola, sense dir marques, sí. Zero, jo ho dic, o sigui, jo, pues mira, algo tinc que tindre, bec molta aigua, no bec alcohol, faig esport, tal, però això sí que ho reconec que ne bec, algo tinc que tindre i ja està, no passa res. Però no mata tant com, sí, com sempre fumar. Que quan tinguem un hàbit, sigui algo conscient, saps que estàs fent algo que saps com, has llegit el que porta, estàs... la foto que porta davant del tabac. Que tu t'estàs responsabilitzant de lo que tu estàs fent. Saps que això no és correcte, vale, jo ho estic fent. Ara, en aquests moments, la meva persona pues, necessita fer-ho, però no fer-ho inconscient. Menja hamburgueses, me'n vaig, menja això, menja l'altre, me'n vaig... No estic dient que una volta mitjar-se està bé, però... I després se tiren per les escales. I vas redolant. O després te més a una classe de pilates. Ah, sí, és veritat, perquè jo vull recalcar una cosa. Pensem que la classe de pilates, que és la que estem, de la que estem parlant, és per a relaxar, però també fas exercici. O sigui, també claro que fas exercici. És gimnàsia i també perds, estires i fas músculs, sí. I fas de tot. En una classe de pilates ja notes. La meva forma de treballar és que n'hi ha que manejar-se, primer n'hi ha que manejar-se. Però quan fas un moviment, tens que fer-lo des de la plena consciència de com estàs fent-lo. Si jo ara en aquests moments farà una sentadilla i en la sentadilla flexione cames i jo el genoll deixo tot el pes en el genoll, me vaig a fastidiar l'articulació. Si jo, al contrari, descarregue més d'una forma que estic treballant la musculatura, descarregue un poc més al taló. Uh-huh. No estic dient que t'alces i putes perquè pots caure, però la base del peu té que estar una bona base i apoyar més al taló. I si jo apoyo el taló i active tota la musculatura, no me deixa ni un múscul per activar, entonces no carregue l'articulació. Això és, és important. O, per exemple, pujar braços. Si jo puxe el braç, jo sempre dic... Cuidado el micro. Jo sempre dic, es dic, com a punt de referència, puxe braços a l'altura de les orelles. Igual la meva altura d'orelles és esta i no arriba. Es dic, això és un punt de referència, cada una tindrà una altura d'orelles. Si jo estic puxant hasta així, estic treballant l'articulació. Veus? Jo ara, si exhalo i solte l'aire, encapo puxar-lo més. Puxa, puxa, puxa. A veure. Ahí, no? Ahí. Si jo note... Jo puxo el braç, veus que me puxa el pit? Notes tu que te puxa el pit? Que m'estan parlant de mentre risa. Espera, espera. Puxa el braç? Notes que el puxa el braç sense aguantar te puxa el pit? Mm. Puxa el pectoral? Importa que se menisguen. Puxa l'ombro? Estàs treballant músculs que no fa falta que s'exercites ara. Si tu el que vols treballar és l'articulació de l'ombro, què fas? Puxes... mantens el pectoral, els ombros baix, entonces ja no me puja igual, aquella no puja igual. Per què? Perquè l'articulació no me dona. I estira més. Claro, estàs estirant i estàs controlant. I tenim aquest mal costum de pujar braços per anar a pujar alguna cosa a l'estanteria. I puja ombros, puja els ombros a les orelles, es puja dalt, puig el pit, i ahí és quan tinc les contractures que tinc en el pit, que moltes voltes, si tenim molt de dolor en la zona dorsal,
no és sols de la zona dorsal, és que estic acurtant el pit, la falta de costum, estic acurtant el pit, m'estic acurtant quan se m'anés sombros avant, acurte pit, se m'obrin les escàpules i s'obri tota la zona dorsal, està estirant. Això són... Mira, este dimecres que vaig anar a l'anfisio, és cert, a mi em feia molt de mal i porto les tires així, en la zona lumbar. Com si anava a trencar-me per dins. Curiós que quan comença anava... Tenia dos, per mi, dos xics, per mi, massatgeant-me per dalt, per baix, per tot, braços, que tinc hasta moraures per així, tot, tot. No me feia mal, o sea, me tocaven per així, m'apretaven, jo dic, com pot ser que el dolor és ahí? Diu, perquè tu no tens el punt del dolor ahí. I, sin embargo, quan me tocaven així, veia les estrelles. Així i un puntet d'ací més amunt. De la lumbar te feia mal per les cervicals? Quan me tocaven... Sí. A mi la lumbar, quan m'estaven massatgeant i tot el que tinguin que fer els professionals, jo no notava dolor ni res. Sin embargo, quan me tocaven així, sí, me feia mal ahí, no en la lumbar. I després quan tu vaig dir, per què no me feia mal en la zona? Diu, perquè... Una cosa és que se te refleje ahí, i l'altra, molt diferent, és que el dolor te vinga d'ahí. El dolor no te venia d'ahí. Sí. Tens diferents punts. També te farien en les cames. També. Perquè la zona lumbar igual també te faria... Ai, que dolor fa això de les cames. Te faria mal la zona lumbar també perquè tindries acurtat els isquiotibials. Sí, sí, sí. La musculatura posterior. Me feia molt de mal. Ahí sí que veia també les estrelles, és veritat. Sí. Sí, sí, sí. A veure, nosaltres estem... Són cadenes musculars. Un múscul està connectat en un altre i si jo vaig contracturant aquesta part, per exemple, apretes les dents quan dorms? No ho sé. Doncs d'apretar les dents, d'ahí pot ser que a banda de fer-te mal el múscul massetero... Això se desencaixi també. Pot ser que se desencaixi perquè... I les cervicals comencen a tensar-se. Notes com se tensa? Sí. Les cervicals comencen a tensar-se. Tu intenta no fer-ho perquè com estic un poc tocaeta... Doncs probablement se te tensen les cervicals d'apretar les dents. Pot ser, pot ser. D'ahir, quan... I d'estar tot el dia sentat, això fa molt. Claro, estar tot el dia sentat, lo de pujar ombros, n'hi ha gent que en comptes de portar-los a dalt, estem més baixets. Si jo tinc els ombros més baixets, què fa? Que tota la musculatura està estirant. Ja no està contracturada, està estirant. I després una cosa també molt mal, que és que quan som males cervicals tendim a tirar el cap enrere i no... Sí, perquè quan pinces, pots pinçar i fer-te... Si nosaltres flexionem... Jo sempre, quan t'ensenyen també a donar el pilates, te diuen, recorda ficar-te com una piloteta de ping-pong. Sí, cert. Te fiques, si jo flexione, faig una flexió cervical, si jo flexione esta així i toque l'esternón, estic pinçant els discos per davant. I si jo flexione, faig esta extensió tan exagerada, pinço per darrere. Entonces, sempre recordar ficar com una piloteta de ping-pong hasta així. Flexió cervical. Extensió cervical. I també és bo que quan se fa l'extensió cervical, s'estire barbeta. Estira barbeta, com si traguem morrets. Per què? Per a reforçar la musculatura anterior del coll. Això és bo per exercicis per a la papa. Per a entendre. Traure i fer morrets. Que bo. M'està encantant aquesta entrevista. De veres, m'ho estic passant pipa. I en casa també s'estaran riquent de nosaltres. Bueno, ho estaran fent, si són exercicis... A mi el que m'agrada d'això és que... Són exercicis que els que estan en casa ara mateix poden estar fent en companyia de nosaltres. Són exercicis molt senzills, com inhalar, lo de la respiració, inhale, abri costelles i al mateix temps puja ombros a les orelles, exhale, solta l'aire i si soc una persona que sempre porta els ombros així d'alt, en comptes de soltar l'aire i deixar els braços normals, baixa i estira. Mira, el director ho està fent també, que m'està dient, m'esteu obligant a fer-ho i no puc fer-ho. Doncs notarà la diferència i notarà, i més vosaltres que esteu treballant sentats moltes hores, quan esteu sentats, exercicis de coll, flexione. Teniu un momentet, esteu cara a l'ordinador, estire, estira, xire, xire cap a la dreta. Clar,
Y en el gire el cap y flexione la barbeta al coll. Vale, flexione la barbeta al coll, però no puxe l'ombro. No és lo mateix. Flexione la barbeta al coll. Això és lo cómodo. I estire. I este hombro tampoc puxa, tampoc va ahí. No me fique torta. Estire l'ombro. I ahí obri. Claro. I solte. Ai, que guai. Joaquí, que chulo. Pues no sé si vols afegir alguna cosa més, perquè jo m'ho he passat tan pipa. A que no t'has enterat de l'entrevista? No. Pues has contat de tot. Pues si vols, vinc un altre dia, vos conté moltes més coses. Bé, sí, això ens fascina a nosaltres. Mireu el pinganillo, lo siento, director. I el que està en casa, perquè ho fa. Ho fa. Podem parlar un altre dia de les emocions i la postura corporal, que influeix. Això és veritat, això és veritat, però com és, això va fallar, bé, vaig apuntar-me amb les emocions i la postura. I la postura corporal. Depèn com te sents, no? Tens una postura o tens una altra. I quan vas transformant aquesta posició i aquesta postura, si jo de normal me sento aixina, soc una persona tímida. Ah, i jo? I me tanque. Que me sento aixina? Tu no, tu estàs oberta a... Cuidao. No. Que les ments. No sé. Oberta a expressar-te. Se riu. No, és veritat. És veritat, perquè... I segura, no? Oberta i segura, sí. És que estan molt aixina, són insegurs. Així estàs també insegur, estàs tancant-te, estàs amagant alguna cosa. Polítics, s'heu fet les fotos aixina. Què amagueu? És veritat. Me vaig donar compte l'altre dia en cartells i dir, però per què se fan la foto en les mans creuades? Què vol dir inseguretat? I que amaguen coses? Perquè per ells és com si fos de seguretat, així estic jo. Però en realitat, tu has vist quan van els policies que van en les mans ahir darrere? Sí. I això és la postura de seguretat. Que se fiquen les mans ahir darrere i van ahir... Ai, jo. El micro s'haurà sentit. Ahir estic jo, i saps que van ahir en el pit tot obert? Tampoc és bo anar en el pit superobert. Estàs exposant-te. Però ells estan treballant, claro, ells estan treballant. Sí, sí, claro, no. Però vull dir que una cosa és anar aixina en una postura segura i l'altra cosa és anar aixina per el món perquè estàs exposant-te totalment. La teua persona s'exposa a... seràs molt més sensible si tu estàs aixina. Si tu tens una postura tancada, també eres més sensible, eres més tímida, però te tanques i vas creant una coraça. Vas creant la coraça ahí darrere. Si t'obris molt, soltes, estàs exposant-te a tot el món. Pues mira, Joaquí, jo te convido que vingues un altre dia que ens parlem d'aquest tema, perquè és molt interessant també, i me fascina, no?, per saber les postures i el que vol dir, i bueno, tu és l'experta, el que ho sap. Ha sigut un plaer enorme, de veres. Moltes gràcies, per a mi també. Moltes gràcies a tu. Gràcies.